reduir la contaminació acústica, atmosfèrica i de l'aigua al Parc Natural de l'Albufera a través de l'electrificació de les seues barques. Aquest és l'objectiu principal d'un estudi que està realitzant la Universitat Politècnica de València a petició de la comunitat de pescadors del Palmar. Jo l'Albufera l'ha coneguda, veig en tàuia de l'Albufera, anant a nedar a l'Albufera, i tinc en compte que si l'aigua potable plegava a partir dels anys 50 i antes no hi havia potable, i tot el que se feia en el poble era de l'aigua de l'Albufera. Nosaltres el que volem aconseguir en aquest projecte és que l'Albufera, a ser possible, que torni a les àvies que tenia abans. L'Albufera compta amb 1.000 barques censades. L'objectiu del projecte és definir les característiques d'una primera barca elèctrica, una barca pilot, que es posarà en funcionament a la primavera de 2022. També s'estudien les necessitats i beneficis d'escalar el projecte a tot el parc natural. Nosaltres, com a societat civil, apostem en realitzar aquest projecte per a donar exemple de que és factible, i la idea és fer primer l'estudi pilot i després una barca pilot per a que puguem després continuar en altres barques. L'investigador de la UPB, David Ribó, i el professor titular Manuel Alcázar coordinen el projecte. La idea és mantindre al màxim possible les tipologies tradicionals que s'han gastat sempre i simplement ocupar els espais que existeixen davall de les bancades per a que les bateries estiguen ahí, però tot estiga igual que les embarcacions que han sigut tradicionalment a l'Albufera. L'impacte ambiental més notori de les barques és l'acústic, ja que durant el seu funcionament el soroll dels motors arriba als 92 decibels, quasi el doble del llindar permès. La transició eliminaria aquest so i també suposaria una reducció de l'emissió de 2 tones de diòxid de carboni per embarcació cada any. Per altra banda, els abocaments de dièsel i olis dels motors desapareixerien. Per aquest motiu, l'electrificació dels parcs naturals és una iniciativa estesa en altres països. L'electrificació dels parcs naturals està sent una constant, que és algo que no està succeint encara arran de l'Estat, però sí que hi ha molts casos, tant en llacs en Itàlia que estan protegits, on hi ha embarcacions, també hi ha llacs en Latinoamèrica que estem veient com s'estan electrificant totes les barques, i també llacs i llacunes en tot el sud-est asiàtic, on també estem veient gran quantitat d'exemples de com aquestes barques no només són viables i tenen un benefici, sinó que estan funcionant perfectament en aquest tipus d'ecosistemes. L'embarcació pilot se situarà en el canal pròxim a la llotja de la comunitat de pescadors i es recarregarà mitjançant un sistema domèstic similar al dels automòbils.